Un, dos, tres, quatre, cinc, sis... Quantes cintes portes, Miquel Àngel? Do, tres, do, cinco, i cinco, deu... Em sembla que necessitem 12 cintes per escalar avui. Ui, però on estàs? Avui som a Sant Llorenç de Montgai. Mira quina perspectiva més xula. A la Noguera. La coma de Jalis allí al fons. On vaig aprendre a escalar quan era jove. Esos dies d'universitat. És una via marca Juan Gutiérrez, o sigui, equipada generosament, però s'ha d'escalar. I aquesta via es diu la Cresta del Tío María, que hi ha un pas, un tercer llarg, molt interessant, de Quinto Mas Potente, que intentarem resoldre en lliure. Bueno, estem a peu de via. Peu de via. Ai, una aproximació superllarga, l'eix. Bueno, arranca el Miquel Àngel. Vinga, tirant d'arbre, eh? Anda. És el rep. Sortia de tercer. Uns tant i d'altres tampoc. ¿Qué tal el largo? Muy irrisorio. Sí, no, pues no tengo nada tan, tan fácil. ¿Está súper barrio? Sí. Pusa. A ver, más o menos sí, pero no. Bueno, lo otro es cuarto menos. Esto es un cuarto, cuarto. Mira, aquí la roca es mucho mejor. Que tenim temps de fer alguna cosa més, Miquel Àngel? Sí, una cervesa.
Yeah! Aquestes vies ens agraden.